Bueno, doncs deixem de moment la vila d'Ibi. Hem estat pràcticament en tots els racons de la província en la jornada d'avui. Se n'anem, com dia jo, a Banyeres de Mariola, a este preciós municipi de la comarca de l'Alt Collà, en el que hem tingut unes festes de la Malena distintes, diferents, però no cal altra manera. I a més, jo crec que la gent ho ha comprès en la seva totalitat. Senyor alcalde, senyor Sempere, bona vesprada, amic. Hola, bona vesprada. Com està l'alcalde de Banyeres? Com s'encontra de salut l'alcalde de Banyeres a dia d'avui? Com està el pati, alcalde? Bueno, pues la veritat que ens agradaria a tots tindre una situació sanitària millor que la que tenim, però bueno, estem ahí confiant també en la responsabilitat de la població i esperem que en una setmaneta o el més pront possible pugui començar a baixar el nombre de casos positius. Senyor Sempere, com ha caigut la notícia de que Banyeres de Mariola el proper dilluns 26 de juliol tinga toc de queda? Què diu la gent, què diuen els banyerudes i els banyeruts sobre el tema, alcalde? Bueno, crec que era una cosa d'esperar, no? Després d'aquest augment de casos, està clar que tots voldríem fer una vida el més normal possible i no tindre aquestes limitacions horàries, però hem de tindre en compte que la majoria dels casos de contagi s'estan produint en l'àmbit social i familiar, i bueno, hi ha molta, a l'estiu hi ha molta vida social, sí, sí. A aquestes hores de la nit, i bueno, pues, també la gent jove, la gent no tan jove, fan, ja dic, esta vida social pròpia de l'estiu que no es pot tindre perquè no ens hem de confiar encara, perquè això encara no ha acabat, encara que així, per exemple, a Banyeres està tenint un bon ritme de vacunació, s'han vacunat ja els de 30 anys, estan ja avisant a menors de 30 anys per als de 29 anys i 28 per a vacunar-se en pròximes setmanes, i bueno, pues ahí estem, ja dic, és una mesura, el tema del toc de queda, que no és molt agradable, però crec que al final la gent de Banyeres de Mariola és responsable i sap que és el millor, que no és el millor, però és el que toca fer en este cas, no? Està clar. Alcalde, abans de passar a un altre tema, perquè hem tingut unes festes de la Malena que a mi m'agraden molt, però diferents, abans de passar a aquest tema, quin missatge li agradaria dirigir als veïns de Banyeres i de Mariola, perquè recordarà vostè que vam tindre una temporada molt fotuda, després vam baixar molt bé i ara hem tingut que tornar a créixer, desgraciadament. Anem de cara a un cap de setmana. Quin missatge li agradaria enviar als seus veïns de Banyeres? Bé, jo principalment demanaria a la gent responsabilitat, és a dir, jo soc conscient de que tots tenim ganes de reunir-nos en familiars i amics, però aquests encontres han de seguir les normatives, i per això demana responsabilitat a l'hora de fer aquestes trobades. Que si hi ha algun moment en què s'han de trobar, ara seguint la normativa, fins a 10 persones, que estiguin amb la mascareta posada durant tot el temps, que no es confien, perquè a més és que últimament la Covid-19 està sent prou contagiosa, i bé, per favor, no es lleven la mascareta, o que mantinguin les distàncies de seguretat, que contínuament utilitzen sabó hidroalcohòlic per a netejar-se les mans, i ja dic, que en el moment tinguin que llevar-se la mascareta perquè estan menjant o bevent, que ho facin en el menor temps possible i que eviten així aquests contagis. En això ens ho juguem tot. Està clar, si no complim, el problema l'ampliem a tots i a totes. Per tant, com diu l'alcalde, trellat i coneixement. Per acabar, alcalde, hem tingut, mare de Déu, senyor, com canvia la vida, com ha canviat tot, com ens ha canviat la vida, alcalde, la festa de la Malena, qui l'ha vist i qui l'ha ve. Hem estat una setmana
anunciant, recreant-nos en una magnífica tradició de Banyeres com és la llegenda de Sant Jordi, el drac i la princesa que complís 40 anys, una balena distinta, diferent. Ho hem passat mal, però no podem fer altra cosa, alcalde. Què li pareix? Sí, sí, la veritat és que estos anys, l'any passat i enguany, estan sent anys totalment diferents. Tindre unes festes de la Malena sense el mercat medieval, els concursos de paelles, totes les activitats que es produeixen en el que hi ha un major contacte entre les persones, clar, han desaparegut totalment. I clar, enguany, més en concret, que era un any de llegenda, que és un any de llegenda, i que feia 40 anys de la primera representació, la veritat és que va estar molt bé. La gent de l'associació va pensar una idea per a poder complir totes les mesures de seguretat, que va ser el projectar una llegenda composta per fragments de les diferents representacions que han hagut en aquests 40 anys, no? Va estar molt bé perquè es va recordar a persones que havien fet uns determinats papers, fins i tot persones que desgraciadament a dia d'avui ja no estan així, i bueno, va ser un recordatori bonic, però no deixava de trobar a faltar eixa macro representació de 200 persones que no podia fer-se i que no es va fer, evidentment. Que maravilla. Ahí tenen les imatges, participa tot el poble. Alcalde, així és que jo no sé, però això és... Bueno, anem a creuar els dits, com diuen, no? Anem a tocar madera, a veure si l'any que ve tenim sort i podem celebrar-ho tot amb més normalitat. Perquè enguany tanquem l'any en blanc, no, alcalde? Enguany ho tenim ja clar, no? Com? Disculpa, que no t'escolta. Enguany crec que el tema festiu s'ha acabat ja per el que queda d'any, no? Sí, bueno, així les festes de la relíquia ja es van anul·lar, sí. I clar, ara ja el cicle fester ja, per al que queda d'any, ja ha desaparegut. Està clar. Bueno, le recorde que avui tindrem a partir de les 8 de la nit la novena, la farem en directe des de Banyeres. Perquè havies comentat, disculpa que et talli, en la relíquia les úniques activitats que es faran seran les celebracions religioses, complint els aforaments corresponents. Està clar. Bueno, doncs ja ho sabem, trellada i coneixement i a complir, no queda altra. A partir del dilluns, de la 1 a les 6 del matí, toc de queda, i no és un capritxo de l'Ajuntament de Banyeres, com ha dit a mi algú, que la gent també diu a voltes unes bobaes, això ve de conselleria, això ve del govern. Per tant, el dilluns, des de la 1 a les 6 del matí, toc de queda. Josep Sempere, alcalde de Banyeres. Amic, alguna cosa més? No, res, pues el que he dit abans, la gent que gaudisca de l'estiu amb molta responsabilitat, que seguisca les mesures preventives i bueno, pues, que vagi molt bé i molta salut per a tots. Gràcies, bon dia i que passin un bon estiu, alcalde.